El desdoblament del Cap Sant Pere era un dels grans projectes del programa electoral d'Esquerra a Reus, un projecte que tenia el suport de la Regió Sanitària del Camp de Tarragona, que s'hi va posar de cara de seguida. La idea era traslladar part dels actuals serveis de les instal·lacions del camí de Riudoms al barri del Carme, concretament a la zona on actualment hi ha un aparcament de zona blava, al carrer de Sant Benet. Administrativament, se solucionarà tot abans de l'estiu, el que ha de permetre que les obres arrenquin abans de les properes eleccions. Segons a mi em comenten o m'arriba, jo diria que aquest conveni el tindrem en breu. Compto que pels vols de l'estiu d'enguany mateix tindrem el conveni i que, per tant, un conveni signat entre la Generalitat i l'Ajuntament que ens donarà ja molts més detalls de on serà en concret aquest CAP i també quan es farà. No? Jo et dic que el juny-juliol, a l'estiu, tindrem aquest conveni i a partir d'aquí sabrem també quan es podrà començar a construir, que confio que també pugui ser l'any següent, de cara al 23. A més, Llaurador també ha assegurat a Canal Reus que la ciutat comptarà amb un servei de bicicleta compartida abans de les eleccions del 23. Molt aviat, jo m'atreviria a dir que el juny del 23 els reusencs i reusenques podrem utilitzar la bicicleta compartida, el Bicing, més conegut com Bicing, per les nostres ciutats, és a dir, que ens trobarem estacions on hi haurà bicicletes que podrem agafar i anar a deixar en un altre punt de la nostra ciutat, com podem veure en altres municipis com Barcelona o Girona mateix. Són declaracions de Llaurador al Qüestió de Fons que podran veure aquest divendres a Canal Reus a partir de 2:15 del vespre.